Saba Aparcaments és la primera companyia en oferir als seus clients un innovador sistema d'accés i pagament mitjançant un dispositiu electrònic OBE, Onboard Equipment. Aquest dispositiu es comercialitza sota la marca Via T a Espanya, Telepass a Itàlia, Via Verde a Portugal o Autopasse a Xile, i és el mateix que actualment s'utilitza a totes les autopistes. Per tal d'accedir a un pàrquing, el dispositiu instal·lat al vehicle del client emet un senyal que enregistra l'hora d'entrada i obre la barrera automàticament. A la sortida, el sistema calcula el temps i el valor de l'estada de forma instantània i, a través del control electrònic, envia el càrrec directament a l'entitat financera del client o al centre autoritzador corresponent. Gràcies al dispositiu electrònic OBE, el client no necessita recollir tíquet, ni passar pel caixer, ni validar el tíquet a la sortida, ni guardar tots els seus rebuts. El client pot controlar la seva despesa de forma més còmoda, tot rebent els seus comprovants de pagament via e-mail i donant-se d'alta al servei e-rebut al web www.saba.es. Circulació més fluida i menys temps d'accés. Sense necessitat de baixar la finestreta. Sense cues al caixer i més seguretat en el pagament. Més còmode i sostenible. Amb el dispositiu OBE, Saba dona un pas endavant en la gestió de la mobilitat urbana.